Bon dia. Dijous 25 d'agost de 2022. Comença Anbun News. Bon dia. La tinca, la capibara del Cosmo Caixa, ha mort aquesta nit per causes naturals. Ara el museu estudia si introduirà un nou exemplar. La Biblioteca Gabriel García Márquez tanca 3 mesos després de la seva inauguració per problemes amb la infraestructura. Des de Biblioteques de Barcelona diuen que no hi ha cap data de reobertura prevista. Espero que l'obrin el més aviat possible. La veritat és que és una pena, sí. Un grup d'amics porta una setmana sense poder sortir de Suècia per la cancel·lació del seu vol de tornada a causa de la vaga de Ryanair. Els amics han aconseguit allotjar-se a un hotel, però l'aerolínia encara no els ha donat cap solució. La línia 2 del metro de Barcelona aconsegueix el nombre més gran de passatgers des de l'any 2015. La rebaixa del 50% del transport públic i l'encariment dels carburants han fet que molts barcelonins es passin aquest mitjà de transport. I el temps, l'onada de calor ha fet que diversos punts de Barcelona hagin arribat aquest migdia als 50 graus. Com dèiem, fa més d'una setmana que un grup de barcelonins està atrapat a Suècia. Repassem com han anat aquests dies. Els joves van marxar de vacances el dia 12 d'agost i havien de tornar al 16, quan tenien previst agafar l'avió de tornada a 5:45 de la tarda. Ryanair va declarar la seva vaga de treballadors el dia 15 d'agost i, per tant, això els ha afectat els seus 2 últims dies de vacances. Per això els joves van buscar un hotel on passar una nit extra amb l'esperança de poder tornar a Barcelona el 17 d'agost. Això, però, no ha estat així i ja fa més d'una setmana que els joves són a Suècia a l'espera que la companyia els doni una solució que encara no ha arribat. La incògnita a partir d'ara és saber què passarà els propers dies i quan podran tornar a Barcelona. Avui a Anbun News podem parlar amb ells en directe. Bona tarda, nois. Bona tarda. Com esteu vivint tota aquesta situació? Bastant malament, ja que a part que és una notícia bastant impactant, que tu arribes allà i et diguin que no hi ha vols, la majoria de nosaltres ja teníem viatges i les vacances planejades i ara estem aquí sense poder anar, no sabem si podrem cancel·lar o no i res, estem esperant. Ryanair s'ha posat en contacte amb vosaltres durant tots aquests dies? Us dona alguna resposta, alguna solució? No, en cap moment he intentat contactar amb nosaltres. De fet, hem sigut nosaltres els que els hem enviat e-mails, hem trucat. Des de l'aeroport també hem anat allà a parlar amb informació i tot, però no ens donen cap alternativa ni res. I entenc que tots aquests dies que esteu gastant despeses extres per les nits d'hotel que no esperàveu, ho esteu assumint vosaltres, oi? Sí, totalment. A més, a vegades és una mica complicat, ja que es queden sense habitacions a un hotel o altre i ens hem de buscar la vida, per dir-ho així. Davant d'aquesta situació i davant d'aquesta despesa extra, vosaltres teniu intenció de demanar una indemnització? Sí. De fet, el primer dia que vam arribar a l'aeroport i ens vam trobar que no hi havia vols, el que vam fer és anar allà a informació i demanar-la i ens van passar una adreça i estem intentant aconseguir-la. Doncs, nois, moltíssimes gràcies per atendre'ns i esperem que pugueu tornar aviat a Barcelona. Merci, adéu. Adéu, bona tarda. Aquests joves no són els únics que han patit aquesta situació. De fet, són desenes, centenars els afectats per aquesta vaga de treballadors de Ryanair. L'L2 del metro ha assolit xifres rècord per part dels usuaris. 2.300.000 persones han fet servir aquesta línia des de principis d'any. Analitzem-ne les dades. L'any 2010 veiem un petit pic de viatgers gràcies a la inauguració de l'estació de Badalona Pompeu Fabra. Des del 2012 i fins al 2015 veiem un creixement sostingut dels passatgers. Tot segueix més o menys estable fins l'any 2020, quan les xifres de passatgers es desplomen, sobretot a causa del confinament. Ja l'any passat, el 2021, es van recuperar les xifres prepandèmia i aquest 2022 s'han tornat a assolir rècords, han superat les xifres del 2015, principalment per 2 motius. D'una banda, l'encariment dels carburants i de l'altra, la bonificació de les tarifes del transport públic per part de l'ATM. I avui en alguns punts de Barcelona s'ha arribat als 50 graus de temperatura durant uns minuts. Bon dia, Carme. Bon dia. Doncs efectivament, avui i per primer cop
Hem arribat fins als 50 graus en alguns punts de la ciutat. Com podem veure. Abans d'acabar ens arriba una notícia d'última hora. La Biblioteca Gabriel García Márquez reobrirà les portes el divendres 14 d'octubre després d'haver estat clausurada temporalment per problemes amb la infraestructura, com us hem explicat abans. I ja per acabar, avui la Rosalía ha presentat el seu darrer senzill, Despechar, que ja acumula 53.000 visualitzacions a Spotify. Amb ella us deixem. Gràcies i fins demà. Mira que fácil te lo voy a decir, ABC.